Hola, què tal, com esteu? Benvinguts a la banqueta d'Olot Televisió. Aquest dilluns sí, estrenem el nou format amb una entrevista setmanal. Avui no podem parlar d'una altra cosa que no sigui el partidàs que ens espera aquest dimecres a l'estadi municipal entre la Unió Esportiva Olot i el Girona. Que arrenqui la banqueta, som-hi. Com heu avançat fa uns segons per parlar d'aquesta estrena de la Unió Esportiva Olot, avui ens acompanyen Marc Mas i Guillem Terme. Què tal, com esteu? Ah, bones, molt bé. Tot a punt ja per aquest gran partit, aquest inici de pretemporada, com ho afronteu? Sí, bueno, doncs amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Vam començar ja la setmana passada i bueno, ja es va veure la gent que va venir amb energia. Moltes ganes, sobretot, de poder tornar a jugar contra un equip dels grans. I és una experiència que tots tenim moltes ganes de repetir. Ara entrarem una mica de ple en la preparació d'aquest gran partit entre la Unió Esportiva Olot i el Girona, però parlem una mica d'aquest any a Segona Federació, després d'aconseguir aquest anhelat ascens, una mica com viviu la preparació per aquest gran any a Segona Federació, una categoria superior, eh? Sí, jo crec que, primer de tot, jo crec que han fet reseta, han fet bona feina, jo crec que han fitxat jugadors de la categoria, ja es va notar els primers entrenos que va pujar una miqueta més al nivell, intensitat, la qualitat. Jo crec que tant com els que hem quedat com els que han vingut, pues, com demana la categoria, pues, donem un plus més. A l'atac tindràs reforços com Chema Moreno. Ja has pogut parlar, ja? Sí, sí, sí. Un gran jugador i sobretot molt bona persona. Ja els nous que han vingut s'han entregat bé. Ja saben que l'any passat hi havia molt bon vestuari i bueno, volen intentar, pues, que hi hagi aquesta mateixa pinya, no, diguéssim, que es diu, i bueno, i després dins del camp és un jugador que, bueno, molta presència, bé aguanta bé la pilota i amb gol. Aquests primers entrenaments, com estan anant? Bé, molt bé, des del principi, és com ha dit Marc, que hem notat un salt de nivell. Sabem que l'any passat vam fer un molt bon any, però això no ens serveix per aquest que ens vagi bé. Sabem que hem de començar de zero i tornar a posar tots les piles i agafar els conceptes o mantenir els que teníem de l'any passat, intentar fer una pinya igual o millor que la que teníem l'any passat i segur que anirà bé. L'equip tindrà, o es veuran, fins a 9 cares noves. Això vosaltres que continueu com a jugadors, com a futbolistes, us costa o us impacta aquests primers entrenaments? Hi ha jugadors que ja no hi són, David Vigues, per exemple, i aquests nous reforços. Això vosaltres com ho gestioneu? Perquè, clar, veniu d'una temporada, d'un final de temporada, i us trobeu mesos després, clar, amb què el vestuari una mica ha canviat. Això com ho viviu? Bueno, jo ja puc dir que soc més veterano i ja he estat en diferents equips i ja ho he viscut, no? És el més normal. Al final, no tothom pot seguir. Bueno, alguns jugadors podien haver seguit i han, bueno, triat una altra opció i alguns han, per temes personals ho han deixat, no? I alguns, doncs, decisions de reset. O sigui que, bueno, sempre hi ha canvis i segur que aquests canvis aquest any, doncs, com he dit, ens donaran un plus més. Guillem, serà el teu quart any al primer equip de la Unió Esportiva Olot. Sí. Com afrontes això? Bé, amb molta il·lusió. Es diu ràpid, 4 anys, i realment, si tires enrere, vas recordar moments i n'hem passat de molt bons, alguns també de dolents, però bueno, sempre hem intentat estar tots junts i al costat de l'afició i dels companys, que sempre ens ajudem uns amb els altres, doncs es fa fàcil anar passant anys. És aquesta la intenció, Guillem? Continuar al capdavant? Sí, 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 de moment sí.
Molt bé. L'equip la temporada passada també va estrenar-se precisament contra el Girona, ara ho comentàvem abans de l'entrevista, 2-1 a la mitja part, al final no va poder ser i es va acabar perdent per 2-4, però va ser un gran partit i una gran prova de foc per començar a preparar la temporada. Aquesta vegada, com ho prepareu, això? Bueno, pues no sempre es juga contra un equip de Champions, no? És un al·licient més, una motivació més, i bueno, jo crec que aquests partits són per primer tot que la gent del camp disfruti, l'aficionat, però nosaltres també, al final és un orgull jugar contra el Girona i sobretot contra un equip de Champions i també per preparar, ja començar a preparar partit a partit, agafar minuts i ja pensant en la Lliga, no? L'entrenador Pedro Dolera deia que sobretot costarà molt tenir la pilota perquè és un equip que acapara molt, no? La possessió i el control del partit. Quines creieu que poden ser les claus, Guillem? Bueno, sabem que som un equip que si estem ben tancats a darrere doncs pot ser difícil de que ens causin més, bueno, de que ens generin més perill. Sabem que haurem de ser molt generosos amb l'esforç tots i bueno, amb el màxim de respecte amb el Girona i sabem que és un gran equip i que bueno, haurem de treballar de valent si volem optar al... Clar, són aquests partits que allà on no arriben les cames hi arriba el cor, no? Potser, exacte. Podria dir. Sí, sí, sí. On no arriben les cames arriba el cor i saps que bueno, tens com aquella empenta de més a més que potser altres partits no, doncs no tens. Un Girona que ha quedat tercer a la Lliga, suposo que heu estat seguint una mica la Lliga, la temporada que han fet, no, els gironins, com l'heu vist? Ah, pues, espectacular, no? Jo crec que cada any es va superant i jo crec que aquest any pues, jo crec que faran una bona campanya tant a la Lliga com a la Champions. Aquesta aposta pel club també us volia preguntar per rejuvenir part de l'afició, per rejuvenir part de l'estructura del club. Vosaltres, els jugadors, com ho esteu vivint? Perquè, per exemple, aquesta creació de la grada jove que es vol impulsar, de fet, vosaltres dos éreu dos dels quatre futbolistes que estàveu presents al Casal Marià en la presentació de la temporada i també de la campanya de socis. Aquesta aposta per rejuvenir i potser aquesta creació de la grada jove, els jugadors, com us ajudaria? Bueno, pues, tot positiu, no? Inclús vaig anar aquest estiu a un entreno i hi havia algun jugador que estava a grada jove i li vaig dir, no? Sí, què tenim pensat per l'any que ve? I m'ha dit que els havia agradat molt pues, venir i mútuament, no? Nosaltres també és una alegria pues, veure aquesta grada jove i donar una motivació extra, no? I espero que, bueno, em van dir que en principi que sí, que es tiraria endavant i espero que així sigui. Sí, sí. Bueno, jo per la meva mà ja sé que pel Girona el primer partit ja n'hi ha uns quants d'apuntats i els estem esperant amb moltes ganes. Sabem que en l'últim partit els vam notar i suposo que ells també van veure que bueno, tot el recolzament que ens afagin doncs, serà benvingut i ens ajuden moltíssim. Aquest caliu de l'afició, els jugadors, realment ho noteu molt? Sí, ja vaig dir a la campanya de socis que sobretot en moments difícils a vegades bueno, el jugador o l'equip necessita una mica d'empenta, una mica d'energia, no? Perquè les coses no surten bé, perquè no sempre, no els 90 minuts estàs al 100%, no? I aquesta energia doncs, ens la dona l'afició i nosaltres la notem molt. Com veieu la plantilla que s'ha construït aquest any? Us ho pregunto per si creieu que aquest any sí que es podrà aconseguir el gran objectiu de consolidar l'equip a segona federació. Creieu que esteu preparats? Bueno, hem estat parlant no? abans del directe que, bueno, que per mi pues, a segona ref ara, pues, sempre ha sigut una lliga forta, competitiva, ja hi ha els equips que hi hagin, però crec que a l'Olot tenim diríem, la nostra, no? Vull dir, sortirem a competir a mitja de línia l'any passat i bueno, ja es veurà, però crec que de moment crec que estem fent bé les coses, entrenant bé i sobretot a màxima confiança entre nosaltres, que és el més important. Marc, tu encara no havies arribat, però tu, Guillem, sí que vas viure aquella temporada fa 2 anys en què no es va poder aconseguir aquest ascens a segona federació. Quines creus que són les claus per no repetir aquest descens? Bueno, penso que és com començar de nou, aprendre dels errors que vam realitzar fa 2 anys, sobretot doncs, anar tots a una, tenir una idea de joc que tots anem a la mateixa, quan les coses van bé i sobretot quan les coses no van tan bé, i penso que de moment ho estem fent així. Penso que des del club s'ha fet un bon grup i així ho hem vist en aquests darrers entrenos, bueno, aquests primers entrenos que hem estat realitzant, i bueno, confiança seria la paraula. Creus que aquesta vegada la plantilla està més preparada o no? Jo penso que sí, sí. També bueno, tenim els veteranos, els joves, continuem sent joves, però poder ja no som tan joves com érem fa 2 anys. Bueno, jo crec que sí, que estem més preparats que fa 2 anys.
Aquests reforços que comentàvem abans, aquestes cares conegudes, no sé si heu pogut parlar amb ells ja, una mica com estan aquestes noves incorporacions. Sí, i tant. Com he dit, s'estan integrant molt ràpid i són molt bones persones i bons jugadors, no? Al final, ells saben que l'any passat hi havia molt bon grup i ells, bueno, volen seguir amb aquesta dinàmica i després en el camp pues, ja s'ha vist pues, un altre ritme, no? Més qualitat, més intensitat, bueno, jugadors de la categoria que també per això estan aquí. Som una plantilla amb molts jugadors joves, com per exemple tu, Guillem, 20 anys, si no m'equivoco, però també està sumat a aquests futbolistes més veterans, com per exemple tu, Marc, 34 anys. Aquesta unió, aquesta cohesió entre jugadors veterans i jugadors joves, moltes vegades és la clau, no? Vosaltres al vestidor com us heu cohesionat? Sí. Jo penso que sobretot pels joves ens ajuda molt que els veterans ens ajudin, que ens entenguin sobretot, a vegades quan ets jove doncs, bueno, tens més broma entre els companys i això, i necessites com un altre tipus de relació, poder no tan formal entre companys, i penso que l'any passat ho vam aconseguir i aquest any, bueno, el repetir veteranos i els nous que venen també, doncs, pel que sembla, doncs, de moment bé, i bueno, crec que anirà molt bé. Marc? Sí, nosaltres com a més veteranos i capitans doncs volem que la gent se senti còmoda, no? Ningú és millor que ningú, al final un jove pot tirar del carro, pot ser important i és el que també volem transmetre dins el vestuari, no? Que qualsevol jove pot fer bromes, qualsevol jove pot dir la seva opinió i després jo crec que això va bé després per demostrar-ho al camp, no? Jo crec que està més tranquil, amb més confiança i sapiguem que té la confiança de l'entrenador, dels veterans i de l'afició. El tècnic, Pedro Dolera, moltes vegades als entrenaments hem vist aquestes xerrades seves, no? És un entrenador amb molta personalitat, caràcter. Aquests primers entrenaments, què us ha traslladat? Bueno, si es pot dir, clar. Sí, no, competir, mira, l'any passat, no? Seguir una mica la dinàmica d'any passat i sobretot competir a cada partit i donar-ho tot a cada entreno. Sí, ell té molt clar que vol que anem tots a una. Li agrada molt que tinguem tots la mateixa idea al cap i crec que va ser un dels punts forts de l'any passat i està intentant que seguim els que hi érem l'any passat amb aquesta línia i doncs, encarrilar els que han arribat nous per poder anar tots a una al mateix barco. Molta exigència, no? Vosaltres això ho patiu? Sí, però és normal. Al final, si no tens aquesta exigència, potser l'any passat potser no haguéssim cap campions, no? Al final jo crec que com és el món, més exigència per tots, però crec que és necessària. Roger Vidal. Aquest any estarà acompanyat Pedro Dolera de Roger Vidal, el cos tècnic formant aquest duet. Com ho veieu? Bueno, jo per mi una alegria, no? Jo ja el conec ja com a jugador, vaig jugar amb ell aquí a la tercera divisió fa 8 anys, crec, 8-9, por ahí. I bueno, una gran persona i la veritat que jo crec que també com a entrenador ja ha demostrat, per exemple, que ha fet el playoff, va estar a punt de pujar a la tercera divisió amb el Figueres, jo crec que ens ajudarà molt i tant a nosaltres com a Pedro. La porteria, creieu que està ben coberta perquè no han seguit ni Albert Batalla ni Eric Maurín, malauradament, però sí que tenim Pol Ballester i Jan Danés. Com ho veieu? Sí, Pol ja havia estat aquí, ja coneix el club, i en Danés doncs, un jove, no? Un jugador jove, porter jove, que segurament que agafarà moltes referències d'en Pol, que és un gran porter, i bueno, crec que amb associat d'experiència i crec que anirà molt bé. Sí, jo en Pol personalment no el coneixia, però bueno, n'he fet prou amb un parell d'entrenos per veure la gran qualitat que té i crec que estem bé dins la porteria, que tenim un porteràs. I Jan Danés no el coneixia, però bueno, és un jove que segur que ens aporta aquesta joventut i que podrà aprendre molt de Pol també. Clar, aquest any, segurament, Pedro Dolera, me'n recordo l'any passat, que a mitja temporada denunciava aquesta situació, no? Que potser la plantilla era un pèl massa curteta pel que es necessitava i segurament aquest any hi ha moltes més competicions. Tenim la Copa Catalunya, tenim la Copa del Rei i tenim la Lliga. Segurament també es necessitarà una plantilla àmplia, no? Sí, crec que van dir que intentàvem fitxar dos jugadors. Jo no sé si es farà, no és cosa meva, però està clar que quan més competicions tens has d'intentar tenir una plantilla més ampla. Al final jo crec que ja arribaran aquests jugadors i si no, amb els que serem anirem a la Copa del Rei, a la Lliga i el que faci falta, a la Copa Catalunya. Clar, són tres competicions. Me'n recordo l'any passat quan jugàveu Lliga i entre setmana algunes vegades la Copa Catalunya, a vosaltres, al vestuari, se us va fer dur físicament? Com ho vau gestionar això? Bueno, no estem preparats per jugar
diumenge, dimecres, diumenge, però sí que és veritat que, clar, arribes a una final de Copa Catalunya i les cames no estan cansades, no? Al final jo crec que és una motivació extra, crec que vam fer bon paper i bueno, quan arriben aquests moments, pues, tampoc hi penses, potser el cansanci arriba més endavant, però en el moment pues, tires endavant i la veritat que bueno, per nosaltres pues, encantat, no? Ojalà que ho poguéssim repetir. A veure si aquest any es pot tornar a arribar a la final, almenys. Home, seria un èxit. I si és l'Andorra, seria contra una excompanya, Guillem? Sí, Josep Cerdà, que avui bueno, hem vist que s'ha anunciat, no? El seu fitxatge. Encara hi mantén relació? Sí, sí, sí. Bueno, vam poder... Bueno, el considero un amic que va venir aquí a Olot i bueno, el seguia un amic així com podia, que estava a la Pontferradina i ara, doncs, avui ho hem comentat quan hem arribat, que hem vist que ha estat anunciat per l'Andorra. A nivell personal, ara parlàvem molt d'aquest aspecte col·lectiu, d'aquest aspecte global, però també us vull preguntar a nivell personal. Guillem, si vols, comencem per tu. Ho dèiem, quarta temporada al primer equip, amb ganes de ser protagonista, suposo. Sí, sí, sí. Penso que, bueno, al ser quarta temporada, també l'any passat ja vaig poder tenir més minuts i tenir, bueno, m'he sentit més important a l'equip i, bueno, treballaré des del principi, ja estic treballant des del principi per poder ajudar l'equip amb el que faci falta i tenir, bueno, la responsabilitat que se'm demani. Tàcticament, Dolera, què t'està demanant? Doncs una mica el mateix que l'any passat. Sé que puc jugar de mitja punta, però també si em necessita puc jugar d'extrem que vagi cap a dins. Bueno, jo tinc la sort que tinc aquesta com polivalència, que puc jugar en aquestes dues posicions i llavors doncs, el que l'equip em necessiti o allà on rendeixi millor, doncs, suposo que farà l'aposta per allà. Què t'agrada més, jugar més davant o una mica més endarrerit? M'agrada més jugar... T'ho has pensat, eh? Sí, no, una mica més endavant, sempre crec que a tots els jugadors ens agrada més. Bueno, els centrals poder no, però com més a prop de la porteria rival, millor. Marc Mas, Pichichi l'any passat, aquest any, no sé si costarà més fer gols, és possible, o no? O més avui més costa. Al final sí que és veritat que bueno, l'equip també s'ha reforçat, com he dit abans, però com més avui sempre més costa. Però bueno, intentarem fer els gols possibles i també ajudar l'equip amb altres coses, no? Treball, amb sortida de pilota o el que faci falta. Sentiu pressió com a jugadors, futbolistes, de jugar una categoria superior o no? Perquè les cares que us veig és d'il·lusió, eh? Sí, com m'he dit, estem il·lusionats, tenim moltes ganes, ja... Jo crec que l'any passat es va fer un equip per pujar, però també per seguir com hem seguit la meitat i tenir aquesta il·lusió de fer-ho bé, de que també la gent de fora, l'aficionat, s'engresqui a venir, a confiar en nosaltres i nosaltres confiar en ells. I jo crec que, com he dit, que, pues, al principi hem començat els primers dies amb moltes ganes i no crec que baixi. Doncs la Unió Esportiva Olot que jugarà aquest partit contra el Girona aquest dimecres a les 7 de la tarda a l'estadi municipal. Voleu fer una crida perquè el màxim d'aficionat possible vingui a donar-vos suport? Sí, com he dit abans, és molt important per nosaltres. Segurament estarà ple com el dia de l'Andorra, però també vull fer una crida per durant la temporada. No? Sé que hi ha aquesta grada jove, sé que també s'està fent una mascota, crec que el club està fent coses perquè la gent s'animi, però també pels jugadors, que per nosaltres és molt important que vinguin, és una motivació extra. I al final, quan es guanya, guanyem tots, no? Guanyem partits i per nosaltres celebrar amb l'afició pues, és increïble i com més siguem, no? Pues, més bé ens ho passarem. I per això crec que és important que vinguin, que ens ajudin en moments importants i quan les coses hi vagin bé, pues, a seguir endavant i ojalà puguem disfrutar les victòries a l'estadi tots junts. Sí, sí, bueno, ho ha dit gairebé tot. Bueno, nosaltres els esperarem, tenim moltes ganes de que l'estadi s'empleni, sabem que l'any passat doncs, els vam donar motius, no?, per engrescar-los i esperem que aquest any doncs, ens segueixin i ens puguin animar en tots els moments, sobretot en els dolents, en els moments poder no tan bons. Guillem Terme, Marc Mas, jugadors de la Unió Esportiva Olot, moltes gràcies per venir aquí a la banqueta de la televisió i molta sort, moltíssima sort per aquesta gran temporada que us espera. Moltes gràcies. Nosaltres, amb aquesta entrevista, ens acomiadem i ens veiem dilluns que ve. Que vagi molt bé, adeu-siau i gràcies per la confiança.
day I woke up feeling pretty good and feeling like I should.